després de comprovar avui als Premis Butaca que la veritable veu del poble està a la platea, ens trobem ara a l'escenari del Teatre Lliure, a la Sala Gran, a la Sala Fabià Puigcerver, on acaben d'aterrar l'Ester de Teatre i on pensen fer negocis, no sé si una mica dubtosos. El que no pensava mai és trobar-me la Marta Pérez fent d'empresària. Marta, què tal? Hola, què tal? Bona tarda. Ens hem donat la mà, com si fos, no? Sí, home, i tant. Empresària en temps difícils, tinc entès, no? Home, sí, en temps actuals, o sigui, en aquest moment, o sigui que aquí ens trobem, en plena crisi i fent el que podem. Corren mals temps per la lírica al teatre, però també a les empreses, i de fet d'això i de les pors i de l'ètica també va... També. Aquesta aventura que avui ens proposen a l'Ester de Teatre i companyia al Teatre Lliure. Què et sembla si fem una mica una ruta a fons? Molt bé. Ens acompanyes tu, ens fas de guia? Home, i tant, us faig de guia turística. Sentiu aquesta música? Aquesta música, se sent, és la música d'Aventura. Després de l'èxit de Delicades, la primera col·laboració entre l'Ester de Teatre i el director i dramaturg Alfredo Sanzol arriba ara a Aventura, una història on la crisi i les seves circumstàncies són l'eix vertebrador de la vida de 6 personatges que van una mica perduts pel món. Una escenografia senzilla i polivalent ens servirà avui de teló de fons al Teatre Lliure. Què contesto, doncs? Doncs que ens estem rumiant la seva oferta i que els convidem a passar uns días aquí. A mí me encanta trabajar con compañías, con grupos que llevan tiempo, porque hay una confianza y un lenguaje y un estilo, y eso da libertad y tienes más posibilidad de riesgo. Ens entenem molt bé, ell s'ha adaptat molt bé a nosaltres ens hem adaptat molt bé amb ell, vull dir que sí que hi ha una manera de fer de teatre Sanzol. Té de Sanzol. Va anar molt bé amb Delicades, ens vam entendre molt bé i hem repetit exactament la mateixa fórmula. Jo no em penso quedar aquí per veure tot això. Vagis on vagis, està passant el mateix. Estan comprant el món. Yo tenía ganas de escribir una obra que hablara del miedo, de la angustia que estamos viviendo, pero sobre todo de cómo funcionamos o cómo funciona la inteligencia colectiva, cómo funcionamos, cómo pensamos como grupo, ¿no? Y estos 6 personajes son una metáfora de toda la sociedad, ¿no? Tothom està en el mateix sac, que no sap què ha de fer ni personalment ni col·lectivament han de prendre una decisió i cadascú navega, però a nivell personal tothom va una mica a la deriva. Però a veure, quina és la idea? Feu-los una mamada! Marc, collons! Som 6 socis que tenim una empresa que no ens va malament, però tal qual van les coses amb la crisi i aquesta angoixa i el que diuen cada dia els mitjans de comunicació del que vindrà i de les retallades i tot això, ens fa tanta angoixa que decidim vendre l'empresa abans que això vagi a pitjor. Vendre l'empresa als xinesos és el més intel·ligent que podem fer. Ara per ara les coses no ens van pas malament, però ningú no sap què pot passar d'aquí un any. Està molt ambientada amb tota aquesta mena aquesta crisi que ens envolta i aquesta psicosis. És una comèdia amb tocs tràgics, perquè a mesura que va passant la comèdia em vas quedant amb una mica de cara de... Els plantejaments que fa són de molta actualitat, toquen molt en els moments que estem vivint i alhora podran riure d'això, no? Fanta! Una aventura interessant, bastant entretinguda i que es passa bastant ràpida l'estona, molt interessant. Muy bien, perfecto. Todos los actores, muy bien la puesta en escena. Això és la sala de la distensió. Com que els camerinos estan molt lluny, doncs tenim aquesta sala aquí al costat de l'escenari on podem estar abans de la funció, descansar... Què tal? Com esteu? Estic aquí una mica de presentadora. Mireu, aquí tenim l'Àgata Roca, que fa el personatge de la Sandra. De veritat que no ho veieu bé? És un personatge que jo crec que sempre, o almenys jo m'he muntat aquesta pel·lícula, que sempre ha estat en segon terme, a l'ombra una mica dels altres socis, i ara té l'oportunitat de fer un gest d'heroïcitat i de dir em venc a mi mateixa. Sandra, però per què ens dius tot això? Perquè sortiu del pou, perquè veieu la llum. Aquí tenim el Jordi, que fa personatges del Pau. Jordi. És que va molt cansat. El personatge ha d'agotar molt. Treballa molt. A veure per on van les coses en un parell d'anys. I depèn de com vagin, prenc una decisió o una altra. El meu personatge també és un personatge que està perdut dins de tot aquest món i busca una solució que tot el món ha pensat alguna vegada, que és marxar a fora i viure en el camp i tot bucòlic i tot fantàstic. Com els altres,
està penjant d'un fil. Les tombes sempre tenen alguna cosa màgica. Ei, abans d'ensenyar-vos la part del davant, us ensenyo la part del darrere, d'acord? Aquí tenim tota l'utilleria que fem servir per la funció i ara anem a la part del davant i us explico una mica com va aquest espai. Representa una oficina com desballestada, com si s'estés desmuntant, no? I aquesta mena de calaix aquí, i una taula i unes cadires i res més. Només amb aquest espai viatgem per tot el món. O sigui, passem de l'interior de l'oficina, anem a la Xina, passem per una habitació d'hotel, anem a Extremadura, anem a Eivissa. Hem de pensar què farem per entretenir els xinesos. Doncs coses senzilletes, no? L'escenografia és fantàstica. Sí, gairebé l'escenografia és com un altre personatge, no? Igual que la música també és un altre personatge. Està molt bé, l'espai. Tot i que és immens, utilitzem tot l'espai i això és collonut, no? Poder jugar amb tot l'espai. L'Arnau farà 18 anys. Sí. Mare meva, i la Laia quants en té? 16. No pot ser. Sóc a la meitat del pont. Estem encantades d'estar aquí al Teatre Lliure, és un teatre preciós, un escenari és preciós i és un luxe poder estar avui en dia, en els temps que corren, estrenar una obra com aquesta en un teatre com aquest. Poder estar aquí en un teatre que ha creat i ha pensat el Cavià, Lluís Pasqual, tota aquesta gent, per nosaltres és... Mira, pell de gallina, ja la veus. La jugada és la 3,14. No me acuerdo de 3,14. Que ja hem de marxar, en sèrio, no? Ens hem d'anar... Sap greu, però... Home, aneu tirant. És que hem de marxar, que ja ens esperen, no podem més. Adéu! El text està molt bé i elles estan molt bé. Bueno, tots ells també. A mí me ha agradado. Me he reído desde un principio hasta el final. Ha sido de verdad bastante, o sea, más de lo que me esperaba. Volen quedar-se al 100% a canvi de 660.000 euros, la qual cosa voldria dir 110.000 euros per cadascú, o sigui que han pujat l'oferta 10.000 euros.